olivera. D'oliveres n'hi ha de moltes classes. Jo només he distingir-ne les oliveres grans i les oliveres xicotetes, però a Traiguera hi ha una varietat d'oliveres molt especials i més belles que la tos. El país de l'olivera. Guillermo, quina zona és esta? La zona del Baix Maestrat. I així, bàsicament, què vos dediqueu? Pràcticament, quasi tot, és a l'olivera, l'oli. La paraula oli prové del llatí oleum, terme que també van agafar els anglesos per al seu oil i els alemanys per a oil. El castellà ha mantingut la raó llatina només per a anomenar los santos oleos. En canvi, les ensalades les amanixen amb aceite. Els àrabs ens deixaren paraules relacionades amb l'oli, com Almàssera, que és un molí d'oli i també un poble de l'Horta Nord. I el més important, els savis diuen que la paella s'ha de menjar amb cullera de fusta d'olivera. Vaja, que sense oliveres, què menjaríem els diumenges? Mirant esta soca ja es veu que això tindrà història, eh? És una olivera mil·lenària. Diuen que és una de les més grans que hi ha en este país. Quants anys tindrà? Molt vella. Pues no ho sé, però esta olivera pot tindre 2.500 anys, si us pot tindre. 2.500 anys? Molts anys. Davant de Crist? Segur. I quina varietat d'oliva dona esta olivera? És la varietat de Farga, la Farga mil·lenària. Ara està, com li dieu, quan està començant a naixir? Primer mostra i una vegada... Primer mostra. Ha mostrat... Això és mostrar, quan està començant ahir, no? Exacte. I surt la flor i després, quan ja s'ha quedat l'oliva, diem que ha mostrat. I aquesta branca d'ahir, això està esporgat, no? Sí, bueno, aclarit. Aclarit. Això en el seu moment se va aclarir i se va llevar, se devia llevar perquè molestava ja, estaven massa just los cimals i les rames ja es tocaven totes i això, pues molestava. Los cimals. Los cimals són cadascuna d'estos combraços més grossos, no? Molt bé, això li diem cimals. Això és la soca, la base, lo de baix. Sí, el cos. Per baix d'això es començaria la raïlia. El país de les rialles, que raïma les porxades, amb metes i olives negres. Què és el pitjor que li podria passar a esta olivera? Esta olivera és molt dura, però el que li podria passar és que entre lo cuc i estigués molt de temps, o diversos cucs, i se la mitges totes per dins. Llavors, això seria foc central per l'olivera. Ja hagués begut oli. Eres més dens que l'oli, és una persona molt tancada. Surar con l'oli, que significa que el gust molt vanitós. Sí, el de l'oli, el que ve el pesat de sempre. La mare està com una bassa d'oli, vol dir que està molt tranquil·la. Canviar l'oli de les olives vol dir anar al bany o a tixar. Així n'ha de clar. Mireu, com aquestes oliveres viuen tants anys, jo vull lligar el meu nom a aquestes oliveres mil·lenàries perquè perdureixi que les escolti el meu nom així i el del programa. Eugen